stuff off a grocery store, blew an Idaho potato through the hardwood floor, twirled Granny's... Ara explicarem el que és el bassi tal com el veiem aquí. Comencem fent un grapevine a la dreta. Obrim, creuem, obrim, tanquem. Cap a l'esquerra. Obrim, creuem, obrim, tanquem. Anem enrere, tres passos. Un, dos i tres. Marquem taló. Baixem el peu i a darrere marquem punta. Baixem el peu de darrere, tornem a marcar taló. I acabem el ball fent un quart de volta, que és baixant la cama esquerra, girant un quart, i amb la dreta fregarem el taló fent un escaf, escaf, i aquí acaba el ball. Farem aquesta paret i obrim, creuem, obrim, tanquem, obrim, creuem, obrim, tanquem, enrere, dos, tres, taló, punta, taló, quart de volta i escaf. Seguim, obrim, creuem, obrim, tanquem, obrim, creuem, obrim, tanquem, enrere, dos, tres, marquem taló, punta, taló, girem, quart de volta i un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, quatre, enrere, dos, tres, taló, punta, taló, quart de volta i escaf. Quan hem fet moltes vegades el bàsic i ens volem divertir una miqueta més, podem fer variacions. Per exemple, fem un grapevine normal cap a la dreta. Un, dos, tres, i el quatre, en lloc de tancar, marquem punta. Això és la preparació per fer una volta. Una volta sencera que substituirà el grapevine a l'esquerra. Un, dos, tres, quatre. Ara podem tirar enrere normal els tres passos o també fer una volta de tres temps enrere cap a la dreta. Un, dos, tres. I aquí continuaríem marcant taló, punta, taló, quart de volta i escap. Això seguit quedaria fins. Un, dos, tres, punta, volta, dos, tres, punta, enrere, dos, tres, taló, punta, taló, quart de volta i escap. No cal que ho fem sempre, podem fer de tant en tant quan es vingui de gust, a la paret que vulguem. Una altra cosa que es pot fer són saltets. Per exemple, comencem fent un grapevine normal. Un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, quatre, anem enrere. Un, dos, tres, taló. Llavors, en lloc de fer el taló, punta, taló, hem fet aquest taló, amb la dreta piquem, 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 i fem un roc saltat. Roc, i torno, ja girant un quart i un escaf. Això es fa normalment amb cançons que són ràpides. Quedaria de la següent manera. Bàsic, dos, tres, quatre, bàsic, dos, tres, quatre, enrere, dos, tres, taló, piquem, piquem, roc, step, i escaf, per tornar a començar. També podríem fer les dues combinacions, per exemple, les voltes i els talons. Ja ho anem complicant més. Quedaria així. Un, dos, tres, punta, volta, dos, tres, punta, volta, dos, tres, taló, piquem, piquem, roc, step. I potser per la següent paret la fem normal. Això és variacions voluntàries i per divertir-se. Bé, anem combinant normal, voltes i saltets.